Però sí que moltes vegades m'avorria amb aquestes coses que fèiem a la universitat. Hi havia coses com sintaxis, fonètica, coses més lingüístiques, però que a mi no m'agradaven i em muntava les meves pel·lícules o aprofitava per escriure altres coses. Això es notava a les notes, no traia males notes, però sí que hi havia notes molt normals i d'altres que eren fantàstiques perquè a mi m'agradaven altres assignatures. Per exemple, la literatura hispanoamericana m'agradava moltíssim. Tot i que no tenia res a veure amb la catalana, però m'encantava. Dimecres 20 d'abril a la Biblioteca de la Palma es va realitzar una nova tertúlia del Club de Lectura Municipal, aquesta vegada amb la participació de Joan Boer, autor del llibre d'aquest mes, Obre'm la nevera i et diré qui ets, una novel·la que tracta sobre el món universitari a la ciutat de Girona, concretament sobre la setmana de final de carrera d'un estudiant una mica perdut, desorientat i amb problemes econòmics. La novel·la està escrita en to irreverent i amb mala llet, fent servir paraules malsonants i on el sexe i les drogues es passegen entre les seves fulles sense cap tipus de pudor. La intenció, segons el propi autor, era tocar una mica els nassos. Fa 10 anys que l'estic escrivint, que el vaig començar a escriure des de la meva època d'universitari, anava fent relats, que en principi no pensava jo que es pogués fer una novel·la, tenia pensat més aviat potser fer un recull d'aquests relats, no? Però amb el temps i amb el començar a treballar professionalment amb el camp literari, amb el camp dels clubs d'escriptura, estar molt en contacte amb les novel·les, vaig començar a pensar que amb totes aquelles històries també en podríem fer una novel·la. I llavors vaig agafar el nus narratiu de la vida de l'estudiant durant una setmana i en aquesta setmana van passant diferents contes. Cada dia li passen contes diferents a cada pis que va a visitar i a cada pis on va a fotografiar neveres d'altres estudiants com una excusa per gorrejar i dinar gratis. La novel·la va ser publicada l'any passat per l'editorial Stomberg. El seu autor, el Joan Boer, malgrat ser conscient que no hi ha un sol llibre que pugui agradar a tothom, es va deixar portar per la caricaturització dels seus personatges, punt de debat entre els lectors del Club de Lectura de la Palma, però sempre, ens va confirmar, ho va fer basant-se en persones i situacions reals, buscant, en certa manera, un punt de crítica. Realment jo sí tinc una mica d'inspiració és d'alguns llibres que he llegit, de molts llibres que he llegit que m'han aportat moltes idees, també de la realitat perquè en aquest cas jo estava envoltat en aquella època de gent que eren personatges. Llavors jo els he, diguem-ne, que explotat una miqueta, els he exagerat una mica, i llavors els he convertit en autèntics personatges d'història literària. Llavors tot això es tracta d'emmatxembrar-ho bé i fer-ne una història. I quan vaig sortir de la universitat se'm van acabar les punyetes i vaig començar a ser una mica més lliure i flexible en aquest sentit, però sí que la universitat és com un món, el veia jo molt tancat, on tot s'ha d'estudiar, i ara estem fent un màster de no sé què, no sé quantos, i tot passa per la universitat, i el que està fora, jo ho veia com que els professors ho trobaven com una mica vulgar i una mica que no té importància, i que ells realment tenien com una veritat, i nosaltres érem els nanos ignorants que ens anaven a transmetre les veritats, i nosaltres escoltàvem i apuntàvem sense dir res, i després ens ficaven una nota segons els seus criteris, que no quedaven molt clars quins eren, i que si li feies la pilota potser la nota era més alta, i si no, no. Per tant, jo tenia aquest sentit que potser la universitat tenia aquest punt força subjectiu i un punt que tallava la llibertat dels alumnes. A mi no m'agradava en aquest sentit que érem allà 100 borregos fent la carrera i apuntant, escrivint i fent exàmens, i la nostra opinió no es tenia en compte per res. M'ha agradat l'estil, l'he trobat engrescador, l'he trobat divertit i m'ha recordat l'estil del Tom Sharpe. Jo també. Tu també? També. El que passa és que no s'ha mantingut en la línia del Tom Sharpe, perquè amb el Tom Sharpe hi ha com una línia de continuació, he trobat a faltar com un fil de contacte en la descripció del personatge que m'hagués agradat com que tingués algun rasgue de genialitat. No sé, m'ha semblat molt divertit perquè en quasi totes les pàgines surt alguna cosa que et fa somriure o inclús mig riure. I això per mi en la lectura és molt difícil d'aconseguir en general. Perquè si ja és difícil en una pel·lícula que et riguis o diuen que el
tema còmic és difícil, en un llibre és com missió impossible. És un llibre gamberro, de dalt a baix, una mica friqui, una mica... En quin punt seria friqui? Aviam, el mateix personatge ja té un punt, perquè és el que dèiem, no? És una persona que va molt a la seva, una mica egocèntric, però el que jo he vist que també s'ha aprofitat per fer algunes filosofades, per posar filosofia per una banda, per posar crítica del món cultural, per posar... O sigui, que no és només tot tan frívol. Penso que també, de manera disfressada, has anat posant una mica també de cosa més seriosa. Molt bé. El següent? Agustí. Agustí, què t'ha semblat, Agustí? Jo he sigut una lectura d'aquestes així fresques i que m'ha llegit força bé i l'he trobat una entretinguda. I no sé, hi ha hagut tots els que m'han agradat més i tots els que m'han agradat menys, però que en general he trobat que és això, una lectura així. Jo no he sigut universitari, per tant, tinc filla universitària, per tant, partida diferent. Però bueno, que està bé, m'està d'Erasmus, que va deixar bastant bé l'Erasmus. Doncs estic molt content, ha agradat molt, sobretot aquella gent que ha tingut un passat universitari i recorda aquella època dels pisos bruts, l'entrada lliure per tothom, del no tenir cap preocupació, però també haver-se de preocupar per anar pagant el lloguer i per fer els dinars, els sopars i totes aquestes coses que quan vius a casa no penses que s'han de fer i que són importants a la vida, no? I després potser aquella gent que no ha viscut el món universitari des de dintre, potser el veu més des d'un punt de vista còmic i amb punts surrealistes i una mica gamberro. El llibre té punts gamberros i poc pedagògics i poc recomanables, no? Però és que la vida en aquella època és així, no ets tan racional com als 30 o als 40 quan en tens 20, això és així. Evidentment, potser el problema és de massa inspiració, de masses idees, i després un autor el que ha de fer és retallar una miqueta, igual com tallar-se el cabell una mica, perquè quedi tot una mica més clar. Jo crec que una gran part de la feina que he fet és retallar totes aquestes coses, tot aquest material que tenia, que era moltíssim, i treure'l. I de vegades és dur, no?, perquè fins i tot te'n recordes com vas escriure això en aquell moment i que t'estimes aquest material, però que l'has de treure perquè igual no aporta res a la història que la gent s'ha de llegir, i això al final és el que importa. Molts, a les festes... A la festa que fan, i algun punt una miqueta baix que dius... I el que em va semblar original quan hi surt un personatge que l'autor es dirigeix amb ell... I per concloure aquesta notícia, quina millor manera que narrant el paràgraf final exacte d'aquest llibre. I mentre els nostres somnis lluiten per fer-se realitat, al fons, entre les cases que envolten el riu Onyar i sobre un cel de color blau nuclear, uns núvols de cotó fluix formen la paraula fi.